Camp Olímpic Federatiu ha acollit la commemoració del centenari del primer partit d'hoquei a Terrassa i a l'estat espanyol entre el Lawn Hockey Club Calasanz, actual Club Deportiu Terrassa, i el Reial Club Deportiu Espanyol. L'acte ha inclòs una exhibició de les escoles d'hoquei del Club Deportiu Terrassa, Club Egara, Atlètic Terrassa i Natació Línia 22, un partit d'època amb el reglament antic i un partit amistós entre les seleccions absolutes d'Espanya i Escòcia. Un partit que recorda el reglament i les maneres de fa 100 anys, dels orígens del hoquei, dels orígens d'aquest esport que ha sigut i és tan important per una ciutat com la nostra, per Terrassa, i que a més esperem a les portes uns nous Jocs Olímpics que encara ens doni més satisfaccions des del punt de vista olímpic. Terrassa és una de les ciutats més olímpiques del món i aquest títol, per dir-ho d'alguna manera, ens l'ha donat precisament un esport com el hoquei. Aquest programa està organitzat conjuntament pel Servei d'Esports de l'Ajuntament de Terrassa i l'Associació Hoquei per Terrassa, formada pels clubs de la ciutat.